som a la Biblioteca Pública de Tarragona, gestionada per Departament de Cultura de la Generalitat i forma part del Sistema de Lectura Pública de Catalunya. Ara, des del vestíbul accedim a la taula de préstec, on l'usuari pot fer-se carnet lector, rebre informació general i realitzar préstecs, devolucions, pròrrogues i reserves del material. Tenint en compte primer per fer-se carnet només cal presentar el document d'identitat. És gratuït i serveix a qualsevol de les biblioteques públiques catalanes. I per consultar, el fons modern de la biblioteca conté uns 296.000 exemplars, dels quals la majoria és de lliure accés i estan ubicats en les diferents sales que ara les veiem. En el primer lloc trobem la sala infantil, dedicada als nens fins als 12 anys. A més de poder consultar i navegar per internet, cada mes s'organitza activitats per a poder dinamitzar la lectura. En el segon lloc tenim l'hemeroteca, la sala destinada a la consulta i préstec de diaris, revistes i butlletins oficials. Trobem premsa del dia i diaris internacionals, gràcies al Diaris del Món. Ara pugem fins a la secció audiovisual, un lloc dedicat al cinema i la música. Destaquem un espai enfocat a la música de Tarragona, el racó del cinema. A més, la biblioteca dona accés públic i gratuït a internet mitjançant els 19 ordinadors situats a la primera planta. També disposa de serveis wifi i préstec de portàtils i llibres electrònics. Entrem a la biblioteca local, on aprega llibres, fulletons, revistes, dossiers de premsa i altres materials que informen sobre comarques de Tarragona. També s'organitzen els clubs de lectura, un dels molts altres activitats de la biblioteca favorits de la gent gran de la ciutat. N'hi ha per a adults, joves, infants, els de còmic i de teatre. Finalment trobem els tallers de formació, que tenen com a objectiu capacitar en l'ús dels ordinadors i la recerca de la informació a internet.